Sí, hola, bon vespre. Benvinguts a una sessió a més dels berenars de la delegació del govern a Catalunya. Estem aquí avui en streaming. Vosaltres ens mireu des de YouTube. Nosaltres fem la sessió a través de Zoom. Per tant, hi ha una mica de diferència en la transmissió, una mica això per aclarir els tècnics. Veureu que a la dreta de vídeo, al YouTube, teniu la part dels comentaris on si feu login podeu posar les vostres preguntes o suggeriments o fins i tot començar una conversa al final de la presentació del llibre, que durarà durant més o menys mitja hora. Ara em sembla que tot està funcionant bé. Tenim una mica uns problemes a l'inici de la sessió, però confio que ens podeu sentir bé. Per tant, jo ja dono la benvinguda als nostres convidats d'avui, que són la Sílvia Tarragó i el Cristian Escrivà. Estan avui convidats per presentar el seu llibre. Sabeu que el cicle dels nostres berenars per la comunitat catalana a Alemanya té tant la idea d'informar com també de reconnectar amb la cultura catalana i cada tants mesos fem alguna presentació d'un llibre. L'última va ser el Guillem del Berguedà, que va escriure tot. I avui presentem l'Obrador dels prodigis, que és la història de 4 generacions de pastissers que regentaven i segueixen regentant la pastisseria Escrivà, i per això el Cristian Escrivà està aquí, el mestre pastisser que porta la pastisseria en part de la Sílvia Tarragó és l'autora que ha agafat el fil de la història d'aquesta família d'origen humil, que la història de la pastisseria es remunta a un nen, quasi es pot dir, d'11 anys, que va migrar, després de quedar-se sense família, va migrar d'un poble de Lleida a Barcelona tot sol, i després d'unes aventures d'anada i tornada a Cuba amb l'exèrcit, va aprendre a fer pans i va obrir un forn de pa. I a partir d'aquí es desenvolupa la història de la pastisseria Escrivà. Sentim veus? Sapigueu també que el llibre, si voleu fer un regal als vostres amics i amigues aquí a Alemanya, el llibre també està traduït al nom de Liebeckerei der Wunder. Por favor. És interessant com varia lectura en un llibre que és molt interessant per conèixer també l'emprenedoria catalana i l'esperit de superació que a Catalunya hi ha, sobretot últimament amb la crisi del coronavirus i amb aquestes dificultats que tornen a passar als emprenedors. Sentim parlar molt de la resiliència, de superar l'esperit de superació, la innovació, i ho sentim moltes vegades des de l'altra banda de l'Atlàntic, ens ve als Estats Units, però no està de més recordar també els orígens de l'emprenedoria catalana i aquest espírit de superació que també tenim a casa nostra i a Barcelona. D'altra banda, el llibre recorda molt els rituals de la cuina, els rituals dels dolços, els pastissos i els dolços connectats amb les dies senyalats de Catalunya, i que crec que és interessant per als casals catalans perquè també els casals, des dels casals, manteniu aquestes tradicions. Cada any crec que quasi tots els casals organitzen calçotades, molts casals que tenen seccions per nens d'aprenentatge del català per a aquells fills i filles que viuen a Catalunya, a Alemanya. Fan panellets, per exemple, per la castellana. Per tant, és aquest vincle de la tradició, de la cultura i la gastronomia i els dolços que feu vosaltres i que també queden reflectits en aquests llibres, perquè cada capítol té el nombre d'un dolç. Per
tant, tenim amb nosaltres avui la Sílvia Tarragó. Hola, bona tarda. És escriptora i ha estat molts anys treballat de llibretera. Ha publicat diverses novel·les, com per exemple La veu de la Guix, El temps de llum, L'amor i la lectura, on treballa les vivències de què és una llibreria. I sol tenir molts, en les seves obres, fils de personatges i vides paral·leles que s'entrellacen. I això també es fa en el llibre de l'obrador dels prodigis, si ho dic bé. I treballa l'idioma amb la delicadesa que requereix escriure sobre dolços i pastissos, que és molta. I d'altra banda tenim a Cristian Escrivà, que és, com he dit abans, en quarta generació porta la pastisseria Escrivà, la història del llibre. Ell és fill de l'Antoni Escrivà, que en el llibre explica com és de la família i té moltes inquietuds artístiques i va estudiar a la Llotja, l'escola Llotja, Escola d'Arts i Oficis de Barcelona, i que dona aquest canvi cap al més artístic de la pastisseria. Coneixem el nom Escrivà si vivint a Catalunya. El nom Escrivà vinculat amb pastisseria és fàcil de trobar no només per les botigues, a la Gran Via i també a Rambla, sinó també perquè fa col·laboracions, per exemple, amb l'empresa Lecué, que fan aquests motllos de silicona, i que el Cristian Escrivà també signa una línia pròpia de motllos divertits, innovadors, com tota la seva feina, i deliciós. Per exemple, jo recordo un motllo de silicona per pinyates de xocolata. Molta gràcia, però hi havia moltes altres. Pot ser que es veu trobar amb el Drac Copretti, la pastisseria Escrivà. Són només pinzellades, una mica inputs de com treballen la pastisseria de manera molt innovadora. És interessant en la lectura del llibre, però també a l'hora d'investigar una mica sobre la pastisseria, veure com la llibertat de la imaginació i la fantasia no està renyida amb la disciplina fèrria de l'ofici, que vol dir complir amb uns horaris, complir amb les expectatives i l'autoexigència de fer sorprendre al client cada cop que es diu ràpid. Per tant, Sílvia i Cristian, moltes gràcies per acceptar estar avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Us passo, the floor is yours. Perdona, no t'he entès, digues? Que podeu començar, si voleu. Sembla que comencem amb tu, perquè com ets l'escriptora i coneixes el text des de dins, des que ha sortit de dins teu, m'agradaria que ens llegeixis una mica fragments del llibre i potser el Cristian que ens comentés una mica aquestes cites i es complementi amb... Perfecte. Doncs jo ho faré una miqueta amb l'ordre que segueix el llibre i aleshores començaré llegint un petit fragment que retracta el que dius, el que has comentat tu ara d'això de l'emprenedoria. O sigui, a mi el que jo sobretot volia reflectir, que sortís, que quedés molt evident, era aquesta idea de que comença el fundador, que és en Mateu Serra, és l'exponent de l'emprenedor, de la persona que encara que no coneix, perquè de fet arriba, que no sap ni llegir ni escriure, a Barcelona, com es troba en una ciutat que està en plena expansió amb l'exposició universal, i després, mica en mica, com cada descendent li va portant els seus valors. Llavors, aquí, aquest trosset és quan encara a finals del segle XIX, amb Mateu Serra, amb 11 anys, aconsegueix arribar a Barcelona, ell solet,
en una època que no hi havia les comunicacions que hi ha ara, que tot era molt diferent. Llavors, això es diu així. L'arribada a la capital va donar-li una perspectiva autèntica de la magnitud del seu somni, tot i que fos dels més modestos. De seguida va veure que no seria fàcil assolir-lo, perquè la ciutat era molt més gran del que s'esperava. Aquella circumstància dificultava enormement la tasca que s'havia fixat de localitzar els seus germans. Immers dins l'espai urbà, es trobava perdut, sense cap altra referència que no fos la proximitat del mar o, a lluny, la silueta ondulant de la serra de Collserola. Els primers dies, el noi es va sentir aclaparat per aquella magnitud, gegantina i vertiginosa, que s'expandia al ritme que marcava l'exposició universal. Un esdeveniment que no només havia embellit la ciutat amb innovadors edificis modernistes, sinó que la projectava cap al món. Bé, també matitzar això, la presència de Barcelona, que també la presència de la història i Barcelona dins d'aquestes circumstàncies que propicien la història, doncs també estan molt presents dintre de l'evolució del que van experimentar la família Escrivà. Llavors, Cristian, si vols explicar una miqueta això del Mateu, quan arriba, fa aquest periple de sortir del poble on havia nascut i arribar i prendre aquesta decisió d'un nen d'11 anys, 11 o 9? Ara em vaig al cap. 9. 9. I arribar a Barcelona. Sí, mira, penseu que Bona tarda, Bona tarda. Penseu que el meu besavi, el Mateu Serra, quan va sortir del seu poble, ell quan va néixer, la seva mare automàticament va morir. I el seu pare va morir quan ell tenia 9 anys. I llavors va decidir agafar, com diuen allò, carretera i manta. I no hi havia carretera, hi havia camins, bàsicament. I allò, el pal i el farcell, com hem vist en moltes pel·lícules. El Charles Chaplin. Sí, i anar-se'n cap a Barcelona perquè ell sabia que 2 dels seus germans estaven allà. No sabia on ni com trobar-los, però va dir, doncs me'n vaig cap allà. I ell sol se'n va anar cap a Barcelona, anava de carro en carro, com el que fa autostop, i com tu molt bé has dit, Sílvia, i així es queda reflectit també en la novel·la, no sabia ni llegir ni escriure i va arribar fins a Barcelona. Clar, jo aquí vull fer una mica un comentari i és que imagina't un nen d'aquesta edat, no? I en els camins hi havia perills. I tant. Imagina't un nen d'aquesta edat sol, sense pare, sense mare, i que agafa i se'n va cap a la ciutat, no? Clar, jo tinc 58 anys i quan hi ha hagut moments difícils a la vida, te'n recordes d'aquest tros. Te'n recordes d'aquest tros, allò que dius, escolta, no tens cap dret a queixar-te, no tens cap dret a vindre a avall. O sigui, pitjor no... O sigui, si et compares, estàs molt millor. Amb la qual cosa, és allò que dius, escolta, és una actitud davant de la vida, no? I això, la veritat és que a mi m'ho han explicat des de petit i així ho anem vivint, no? I poder és una de les raons el fet que una empresa familiar, que tampoc és fàcil, o sigui, empreses familiars de 4 generacions dedicant-se a lo mateix i no canviar de mans, em sembla que en el que seria les estadístiques està en un 4%. És a dir, que fàcil no és, però és apassionant. I aquesta passió ha estat tota l'estona estant en la lectura, no? I, abans que res, també volia agrair públicament a la Sílvia, com ja ho he fet en altres ocasions. Jo primer perquè m'ha ajudat a fer un dels somnis que jo tenia, que era explicar una mica la història d'aquesta família, d'aquesta saga. Però, clar, jo soc pastisser, no soc escriptor, no? I he tingut la sort a través de la Berta i la Sandra Bruna. La Sandra Bruna. Sí, ens vam conèixer i la veritat és que vam congeniar des d'un primer moment i el que jo no sabia fer, la Sílvia des de luego ho ha fet amb maestria, com es diu, no?
Inclús el Ferran Adrià, que ens va acompanyar el dia de la presentació, ho va dir, no? Diu, és una novel·la carregada també de sensualitat, perquè al final la pastisseria és molt sensual. Jo sempre dic que la pastisseria és femenina, i de fet el personatge de l'Alba ja així està molt ben escollit i molt ben narrat tot plegat, no? Llavors, tornant una mica a la pregunta de l'inici, doncs és això, sí. Va agafar, va vindre cap aquí i quan va arribar aquí, ell sí, l'única dada que sabia era més o menys que cap allà al carrer Diputació i tal, hi havia un dels seus germans que tenia un hostal, no? I buscant, ho va trobar. Llavors es va posar de repartidor de carbó. I el fet de repartir carbó, clar, un dels llocs on repartien carbó era on tenien forns de pa. I en aquest forn el deixaven quedar-se a dormir a la nit i, com a mínim, dormir a calentet. I així es va començar la història. Sí, doncs això és la història, diguéssim, real, perquè, clar, no ens oblidem, és una novel·la, no és una biografia, llavors per això és el que ha dit, hi ha un personatge que és el fil conductor, que és una noia que sempre s'ha sentit fascinada, perquè una miqueta sempre l'autor, quan escrivint, jo abans d'aquesta novel·la ja havia fet altres novel·les, havia fet un parell que estaven ambientats també a Barcelona, a diferents èpoques, però tot el segle XX. Llavors, més o menys una miqueta és aquest context, no? I amb l'Alba vaig ficar una mica de la fascinació aquesta de quan eres petit, no? I que arribar el diumenge i el fet d'anar a la pastisseria era el moment aquell màxim d'il·lusió, que molt menges també pels ulls. Llavors, això és una cosa que la protagonista ho té molt present, no? Això, i llavors, clar, el que ha dit ell de la sensualitat. Jo, abans de començar a fer novel·la, havia fet poesia. Llavors, vaig intentar també donar-li aquest toc una mica poètic, de les paraules, molta metàfora, tot això, no? I una altra cosa que també vaig procurar que quedés molt present és el tema del calendari pastisser, el que sempre vinculem, i tu ho has dit ara fa una estona, que sempre que celebreu les calçotades, doncs amb el tema dels dolços, doncs això, comencem amb el tortell, seguim amb els bunyols, la mona, la coca Sant Joan, sempre el pastís de Sant Jordi, els torrons, sempre hi ha els panellets, sempre hi ha un moment, no? Llavors vull llegir, com que ara estem en època de bunyols, he triat un trosset en què ella, la protagonista, recorda, que això també volia que quedés molt present amb el llibre, que són els moments que també tu a casa, o sigui, a part de la pastisseria, tu també el moment de fer un dolç, és un moment també en què estàs, és aquella màgia que s'estableix entre la mare i els fills, mentre vas cuinant, i aleshores ella t'explica el record que té de la seva mare quan ella era petita i com li comença a seduir aquest món. Diu, quan la llet bullia i la mantega ja s'havia fos, l'Adela hi havia incorporat la farina tamissada i el sucre i els havia remenat amb insistència fins a aconseguir que la massa no s'enganxés a les parets de la cassola al foc. L'Alba havia seguit els seus moviments hipnòtics que semblaven part d'un ritual. Memoritzava cada pas i cada gest perquè volia formar part també d'aquella litúrgia que estimulava tots els seus sentits. L'Adela va retirar el cassó dels fogons sense deixar de remenar i va anar-hi afegint els ous a poc fins que la massa va prendre una textura homogènia i esponjosa. Malgrat els anys passats, l'Alba encara podia sentir l'emoció impulsiva en què l'havia ajudat a donar forma a aquella substància. Només les ànsies de perfecció contenien l'empenta amb què volia lliurar-se a la tasca de fer d'aquella barreja informe un producte amb nom i cognom. A mesura que les fregien, aquelles petites porcions de massa canviaven el seu matís pàl·lid per una patible tonalitat enrossida. Per efecte de l'ebullició de l'oli, semblava que ballaven en l'untuosa efervescència, donant voltes i girant sobre si mateixes. L'Adela li havia explicat llavors que aquella dansa que feia que els bunyols donessin la volta tots sols era el motiu pel qual en alguns llocs se'ls anomenava cares girats. És molt bonic com sorgeix el fet de treballar en la dinàmica del procediment i després la reflexió lingüística, que també hi ha moltes reflexions lingüístiques històriques dins de la novel·la. És que això, jo sí, quan escoltava ara la Sílvia, és com si ho estigués veient. És com si estigués veient un vídeo del YouTube, saps? Allò, te l'estàs imaginant? I és així, és que és exactament així, no? Però més maco,
saps allò? I inclús fins i tot quasi els olorava, no? Els olorava perquè m'ha vingut a la memòria perquè avui n'hem fet. Avui n'hem fet, estem adelantats a l'època perquè, clar, els bunyols són de Quaresma. Ara encara no m'he parat a mirar quan és la Quaresma, però també ens estem adelantant una mica ja fa temps. Vull dir que ens hem saltat una mica aquesta regla de començar els bunyols 40 dies abans del dilluns de Pasqua, que és quan teòricament... La gent es demana abans? Sí, és a dir, nosaltres, a veure, tot això ho feien els pastissers. A partir del moment que els forners van poder començar a fer pastisseria, per desconeixement o per el que fos, van començar abans d'hora. Llavors, a mi em passava que volia mantindre aquesta tradició, respectar el que eren els 40 dies i tal, però llavors em venien els clients: escolta, Cristian, el forner aquell de la cantonada ja fa bunyols. Llavors, semblaves una mica un vago. Escolta, llavors, t'obliguen una mica, doncs mira, escolta, si aquell el fa i tu em demanes, ja te'ls faig jo també, no? Llavors ha fet que tot això... Però, clar, una de les gràcies i de la màgia que té aquest calendari, com bé deia la Sílvia, calendari gastronòmic pastisser català, és això. És a dir, que dies concrets es menja alguna cosa concret. I això només passa a Catalunya. És a dir, mira, per aquí a casa ve molta gent de fora per passar o per fer una estagia d'aquestes o unes pràctiques i tal, no? I poden vindre de Suècia, del Japó o del Brasil. Clar, es queden flipats. Allò de dir, ostres, aquest dia paren tot i només fan, per exemple, panellets, no? O només fan, això, la crema catalana, el dia de Sant Josep. Pam, ho paren tot i fan això. I això marca molt la nostra cultura. I això, hi ha vegades que un ha de lluitar per mantindre les tradicions i tal. I això està tan arrelat que és el contrari. O sigui, és la gent qui et demana això. I el fet que t'hagis d'esperar un any fins que no torni a haver-hi aquest producte, encara li dona més màgia, saps? Clar. I sí, llavors, clar, si tu mires el calendari, ara, per exemple, últimament s'ha creat el pastís de la Diada. Tens el de la Diada, tens el de la Mercè, després venen els panellets, després, dins de l'època de Nadal, tens el que són els torrons. Un dels apartats és el torró de Llema, que s'explica que això, el meu avi... Jo era de les primeres experiències en pastisseria que jo tinc des que era petit, perquè el meu avi, quan el meu pare portava aquest negoci, el meu avi vivia a Sitges, amb la meva àvia, tenien una casa allà. I només venia a Barcelona a l'època de Nadals a fer ell, en persona, el torró de Llema. I jo devia tindre 8-10 anys i vinga, vine cap aquí que t'ensenyaré i tal. I sí. I llavors, d'aquesta manera, un va enganxant aquest gusanillo per la professió i per la pastisseria. Després també un altre tros que jo he triat també, que és molt significatiu, és el de la mona, que el teu pare es va... Anava a dir desmarcar, però vull dir, no sé si és aquesta la paraula, però vull dir que destacava moltíssim i que en allà jo penso que és on ell es va posar gran part del seu potencial, no? I llavors he triat un trosset, que aquí t'explica una mica una cosa que hem fet tots, no? Que és això del ritual d'anar als... A part que hi ha els aparadors de les pastisseries, són dels més fascinants que es pots trobar, per l'època de la mona és una meravella. Llavors, et diu, els avenços del jove pastisser, aquí parla del pare d'en Cristian, els avenços del jove pastisser en el treball amb la xocolata, afegits al desplegament de la seva creativitat, estaven aconseguint revifar la tradició de la mona, un costum que, amb el pas del temps, s'havia anat perdent. En els 4 anys que feia que s'havia incorporat a l'obrador, l'Alba havia vist com s'anava imposant a Barcelona una mena de ritual consistent a recórrer, uns dies abans del dilluns de Pasqua, les principals pastisseries de la ciutat.
Tant adults com nens gaudien contemplant les mones exposades als aparadors d'aquelles confiteries que competien per ser les més originals i elaborades. Faltava molt perquè comencessin a organitzar-se concursos d'aparadors destinats a guardonar aquella explosió de creativitat en què l'Antoni tant es distingia. Les seves mones meravellaven els barcelonins, que quedaven fascinats davant les seves recreacions gegantines esculpides en xocolata. Ell aquí també s'explica molt, tot el procediment que va... A part del que va aprendre a la llotja, amb la faceta de l'art, ell també es va dedicar a anar a mestres pastissers com en Santa Pau, es mencionen alguns, que ell... I després va anar també a París, però amb això de les mones fins i tot s'explica que va ocupar una portada, quan encara era molt jove, de la revista Destino. O sigui que va ser... Però clar, aquí també s'explica una mica que es va perdre una miqueta, no ja la mona, sinó tot en si, quan la Guerra Civil, perquè és que no hi havia de res, és que no hi havia ni motllos. Aleshores, a poc a poc, hi va haver una època que les mones eren de crocant, que es veu que el crocant és, això m'ho ha explicat el Cristian, que és molt difícil de treballar. I aleshores és quan, una mica més endavant, ja això deuen ser ja més cap als anys 50 o 60, ja ell comença tot això de la mona de xocolata. Però això ens ho pot explicar millor. Sí, a veure, quan hi ha una... Clar, moltes vegades el menjar i la gastronomia va lligat amb el moment social, no? I clar, quan hi ha una guerra, de les primeres coses que desapareixen són els luxes i el xocolata en aquella època era un gran luxe, no? I sí, llavors es feien de crocant, les mones. Crocant és el sucre i els fruits secs, en aquest cas, amb mella torrada, no? Bueno, quan va tornar una mica l'economia a funcionar, es va començar a utilitzar el xocolata. Però també és cert això de dir que tot el que era en metall s'havia confiscat per fer armament, amb la qual cosa no hi havia mollos metàl·lics, que era com es treballava abans el xocolata. Les pastisseries com Llibre i Serra o Mora en aquella època a Barcelona, que eren pastisseries, diguéssim, d'un poder adquisitiu o un poder econòmic important, no com casa meva o com casa nostra, van començar a viatjar cap a Anglaterra, cap a Alemanya, i van comprar mollos, que aquí existia, i els van portar cap allà. Però el meu pare no tenia aquests mitjans. Llavors aquí va crear ell el mètode escrivà, que és un mètode que amb papers, donant-li, per exemple, si jo agafo aquesta fulla de paper i li poso xocolata aquí, i llavors jo faig això així, veus? Jo faig alguna cosa així, jo faig un cornet, i això és de xocolata. Quan jo trec això, jo tinc un cono. Si jo poso xocolata fins aquí a sobre del marbre i tal, i després faig això, així, tindria un tub. Tenim un tub. Llavors, si jo dibuixo, ara us ensenyo, si jo faig aquest dibuix, o qualsevol altre, jo podria fer una altra fulla. I això ho retallo i li poso xocolata per sobre. Un cop ho tinc fred, trec el paper i tinc fulles. Que fins ara tot això es feia amb tallants metàl·lics. Llavors, ell d'aquesta manera va crear el mètode escrivà. Que això hem vist en molts videotutorials de YouTube. Sí, doncs tot això ho va fer l'Antoni Escrivà. Què passa? Que quan el meu pare va anar en l'any 55-56 a París, els francesos, que són especialistes en treballar el carmelo, però no la xocolata com a bomboneria sí, com a treball artístic, que són les mones, no. Van quedar meravellats. I de les primeres demostracions que el meu pare va fer va ser a Suïssa. Imagina't un espanyol en aquella època que se'n anés a Suïssa a donar una demostració de xocolata. Si els suïssos van avalar el meu pare, inclús li van posar el sobrenom de, hi havia qui li deia el Mozart del xocolata i uns altres el mag de la xocolata. Perquè, clar, feia realment, en molt poc temps i amb molt pocs mitjans, feia virgueries, no? Llavors,
Clar, això fa que el meu pare va ser el primer gran divulgador de la mona fora de Catalunya. Perquè, clar, i si, per exemple, esteu a Alemanya, sabeu que la Setmana Santa, en quant a figures, es resumeix en quatre peces, que serien els ous, les gallines, les campanes i els conills. No n'hi ha més. O sigui, amb aquestes quatre figures tu representes la Setmana Santa. Què passa? Que els pastissers, xocolaters catalans feien qualsevol forma. I ara, si tu vas a pastisseries durant la Setmana Santa a qualsevol lloc del món, i vas a pastisseries ja una mica que s'interessen per les noves tendències i tal, veuràs que fan mones. Perquè, clar, tu ara comences a veure figures de xocolata i que no són ni ous, ni campanes, ni conills, ni gallines. I això és 100% català, això. Però el que passa és que el meu pare va començar a sortir i va començar a donar conferències, a apuntar-se. Té més de 60 medalles d'or i premis a certàmens i concursos internacionals. I això va fer que els pastissers estrangers s'interessessin per aquest tipus d'elaboració i de feina, no? I això també està en el llibre, en la novel·la. Quan una cosa funciona o agrada, traspassa fronteres, no? Ha passat amb, amb els panetones o han passat amb altres coses que, per exemple, jo el panetone l'he començat a menjar d'adulta, o sigui, de petita no hi havia aquí. I ara de productes alemanys ara no me'n recordo, però segurament, si la salsitxa, segurament, que tota la varietat que tenim ara, potser quan era petita no la tenia, o tipus de pa, que, per exemple, aquí a Alemanya hi ha potser més tradició de varietats de pa que potser aquí estem més limitats, no? I es comença a obrir. També hi ha una anècdota del teu, ara no sé si era el teu avi, crec que va ser que va portar uns vienesos per fer panets de Viena, que aquí no s'havien vist, i eren també per l'exposició. Sí, l'exposició universal. I va portar uns forners de Viena. Bueno, està bé. Per fer el panet de Viena. Això és enriquir. Sí. Llavors, jo no sé com estem de temps, si vols que llegeixi alguna més o si vols fer alguna pregunta, o no sé com ho portem. Crec que com és molt amè, fem un fragment més. Fem un fragment més? Sí. Doncs jo tenia aquí el trosset aquest en què l'Alba reflexiona sobre l'anada de l'Antoni Escrivà, el pare del Christian, a París, que també penso que és un punt d'inflexió amb la pastisseria. Perquè, a part, cal dir que la mare, la Jos, la mare del Christian, em va ajudar moltíssim. També venia a les reunions i aportava també... És molt interessant, també totes les coses que ens va explicar. Per allunyar aquelles reflexions que l'angoixaven, va obligar-se a concentrar tota l'atenció en l'ambient jovial que l'envoltava i a pensar en el que podria significar l'anada dels fills dels amos a la capital francesa. Tenia la certesa que aquell viatge suposaria molt més que un desplaçament per assolir un aprenentatge. Li deia la clarividència antiga que emergia sempre per dirigir-la, aquella percepció intangible que ella anomenava la màgia del dolç i que era la suma de les seves sensibilitats enaltides per una passió primigènia. El coneixement que tenia del caràcter de l'Antoni Escrivà i el que sabia sobre el que es coïa a les refinades pastisseries parisenques reforçaven aquest convenciment. L'Alba, com la resta de companys, havia pogut constatar que les ensenyances dels mestres que havia tingut fins llavors el noi li havien multiplicat exponencialment les ganes d'aprendre i superar-se. Era lògic, doncs, que hagués optat per fer les maletes a la recerca de nous coneixements a la capital del país dels dolços i els confits. Era una singladura que recordava, en certa manera, la que havia emprès el seu avi Mateu més de 60 anys enrere. La diferència era que l'Antoni estava molt més preparat i que el seu objectiu era més ambiciós. El que es proposava, invertint els estalvis en un bitllet amb destinació a París, era conèixer tots els secrets dels mestres pastissers francesos. Aquí recupera una mica també la idea del viatge del noiet, sense experiència, que és això que se supera a si mateix, amb un que ja està una mica més format, però que tampoc es conforma. Aquí hi ha dues històries que us explico ràpidament, lligades amb aquest passatge per França. N'hi ha tres. La més important és la meva mare, saps? Perquè allà és on va conèixer a la meva mare. I jo soc, per part de pare, la quarta generació de pastissers i forners, i per part de la meva mare, la tercera.
Sí, així és com el meu pare se'l coneixia com el mag o el Mozart de la xocolata, en el meu avi a França en aquella època se'l coneixia com le roi du sucre, el rei del caramelo, perquè ell dominava la tècnica del caramelo, sobretot el caramelo satinat. Dins del món del caramelo hi ha diferents tècniques, no? I en allà, quan van veure aquest jove pastisser català que feia aquelles coses amb xocolata, van dir, ostres, tu aquí has de conèixer el nostre gran mestre, que és l'Etienne Tolonià. I llavors, bueno, el van acompanyar fins a la pastisseria de l'Etienne Tolonià perquè es coneixessin els dos. El que passa és que, bueno, va conèixer la meva mare, es van casar i quan van vindre cap aquí, una de les coses que a vegades sí, ho he anat dient, però molta gent encara no sap, i és que quan tu compres un tortell de Reis i t'emportes la corona la va portar el meu pare... Jo no, perquè a mi no surt mai el rei. A mi no surt, no m'he pogut coronar mai. No, doncs la corona la va portar el meu pare de França en aquella època, o sigui, així com aquí tenim el tortell, a França tenen la galette de roi, que és una pasta de full farcida de crema d'ametlla. Però ells ja posaven la corona aquesta de cartró. I això li va cridar l'atenció i li va agradar molt. I es va portar cap aquí i va anar al gremi de pastisseria i va dir, escolta, nois, he vist això, i hosti, creu... Clar, perquè les coses funcionin han de ser generalitzades. Llavors, perquè si només ho fa un, pot sonar la flauta, però és més fàcil quan tothom ho fa, no? I tots els pastissers es van posar a oferir la corona i des de llavors que els pastissers oferim la corona de Reis junt amb el tortell, no? I l'altre és que el croissant de mantega també ve d'aquesta època, ve de 1959, no, sí, 59, 60. Perquè quan es van casar van vindre a viure aquí a Barcelona. I en aquella època els croissants es feien amb llard de porc. S'utilitzava molt poc, per no dir gens, la mantega, no? I la meva mare, clar, acostumada a menjar-se els croissants de mantega, quan va arribar aquí i va veure que el croissant, que era el que ella cada matí esmorzava a casa seva, era de llarg, li va dir, Antonio, o em fas els croissants amb mantega o jo me'n torno cap a casa. I llavors aquí l'Antonio feia unes tirades especials per la meva mare i els posava també a la venda. I així, en molt poc temps, es va canviar el croissant de llarg per al croissant de mantega. De fet, vam ser els primers en fer croissants de mantega aquí per aquest fet. Llavors, bueno, sí que és veritat allò que quan... Ara està tot com més generalitzat perquè el viatjar, els canals de comunicació com YouTube o com altres canals, abans tu posaves la tele i tenies la 1 i la 2 i no n'hi havia més, i ara tens de tot. O sigui que aquest fet fa que les coses no et sorprenguin tant, però en aquella època sí que sorprenien, no? I això van ser dos de les aportacions. I com a anècdota, que si voleu us l'explico perquè és de les millors anècdotes d'aquesta casa amb més de 114 anys d'història. Com hem explicat, el meu pare havia estudiat llotja, policromia, pintura, escultura, perquè ell volia ser escultor. No tenia pensat ser pastisser. El que passa és que van morir 2 germanes amb fets diferents i això va fer que va tindre que deixar una mica els seus estudis d'art i dedicar-se a ajudar al negoci familiar. El que va fer l'Antoni, escrivà en aquella època, va ser canviar de material. És a dir, si ell esculpia pedra o bronzo, va començar a esculpir xocolata. I que és amb el material que més a gust es trobava, tot i que el meu pare feia obres amb pa i feia obres amb altres materials. Però el xocolata era el que més li tirava per al tema de l'escultura. I en l'any 59, un dia, va vindre el Joan Gaspar, que era el marxant de Picasso, un dels marxants de Picasso de l'època. I li va dir, escolta, Antonio, mira, me'n vaig aquí al sud de França, que el Pablo Picasso té el seu taller, me'n vaig,
Diu, i, escolta, m'agradaria que em fessis l'estàtua de Colón amb xocolata. Diu, fes-me una estàtua de Colón, una cosa així, no? Uns 50 centímetres. Diu, i vull l'estàtua de Colón, diu, perquè el Picasso diu, té moltes ganes de vindre a Barcelona. Però com ell ha promès públicament que mentre estigui el dictador, mentre estigui Franco, ell no torna a Espanya, ell no diu que té ganes de vindre a Barcelona tal. Ell, saps el que diu? Diu, tengo ganas de ver a Colón. Perquè des del seu estudi, a la finestra, ell veia l'estàtua de Colón. Sí. Perquè ell tenia l'estudi allà al Passeig de Colón. Diu, i pensat, diu que com ara és època de mones, li regalaré la mona aquesta que tu m'agradaria que em fessis. Bueno, el meu pare li va fer, però molt sincerament ell explicava que quan va arribar a la part de dalt de l'estàtua, que tenia que esculpir el Colón petitet, li va fer mandra. I això que era escultor, però li va fer mandra. Llavors, que era molt ràpid i creatiu, però ràpid de reflexes, ell va veure que allà en una de les estanteries tenia tots uns ous de xocolata. I va agafar un ou, més o menys d'aquesta mida, va agafar l'ou, li va fer un forat en l'ou i va modelar una mà, com aquesta, amb un dit. Llavors tu veies l'ou, així, no? Ara no puc fer, no? Però, bueno, com si ara això sortís el dit per aquí, saps? N'hi ha fotos d'això, jo les he vist. Sí, que és el dit de Colón, el huevo de Colón, amb el dit. Amb el dit. I el va plantar a dalt. Total, que quan va vindre, el Joan Gaspar va vindre a la botiga a buscar la seva mona per anar-se'n a veure el Picasso, el meu pare li diu, mira, aquí tens la mona. Hòstia, que xula i tal. Diu, mira, m'he permès una llicència que és, com pots veure, he canviat la figura de Colón per un ou amb el dit, no? Que és l'ou de Colón. I diu, home, ho trobo ingeniós, eh? A mi m'agrada molt. Diu, ara esperem a veure si al mestre li agrada, no? Total, que se'n va amb la mona i al cap d'uns dies apareix, 2 setmanes, 3 setmanes, apareix per aquí. Escolta, diu, Antonio, tenim el Picasso flipat. Diu, està el Picasso, diu, com un nen petit, amb un joguet, diu, ha posat la mona a l'entrada del taller. Llavors, diu, tothom que ve a veure'l, fotògrafs, periodistes, pintors, col·legues, qui sigui, el primer que els hi ensenya és la teva mona, tu. Diu, i a més, aprofita i explica la tradició de les mones, tal. Diu, però amb el que te l'has guanyat, diu, és amb l'ou i el dit. Diu, aquest tio és un artista. Diu, a veure, aquest dec. I el meu pare li diu, home, si li ha agradat tant, digue-li que li canvio per un quadre. I l'altre diu, doncs mira, com tinc que tornar, li dic, passa un mes i entra per la botiga amb un tub, i porta un tub i diu, té, de part de Pablo Picasso. Obre el tub, pam, una litografia. Hòstia. I va funcionar. El trueque, l'intercanvi va funcionar. Llavors, bueno, mira, és una mica d'aquesta mida, d'aquest quadre, val? Molt bé. Llavors, quan van sortir els primers mòbils, imagina't si han passat anys, clar, una litografia és blanc, o sigui, és negre sobre blanc, no? De tinta, era sobre el món del circo. Hi ha un cavall, una amazona, les grades amb tot el públic i tal, no? I un domador i tal. I, clar, blanc i negre. Llavors, bueno, quan van sortir els primers mòbils, em truca el meu pare i em diu, escolta, Cristian, diu, on estàs? I jo estava a Sitges en aquell moment. Diu, estic a Sitges. Què passa? Diu, no, és que necessito que em donis un cop de mà. Dic, vale, què vols? Diu, no, és que tinc a la teva mare molt enfadada. Dic, sí? Dic, què li has fet? Diu, he pintat el Picasso. Dic, com? Diu, he pintat el Picasso. Dic, hòstia, t'ha quedat bé? Diu, ha millorat molt. Diu, i clar, jo vaig recordar que el meu pare, aquest quadre el tenim al menjador de casa. I el meu pare, de tant en tant, sempre no, però de tant en quant anava dient, aquest quadre li falta color. Aquest quadre li falta color. I el va pintar. I el va pintar. Llavors ara a casa tenim un Picasso pintat per Antonio Escrivà i la veritat és que li va quedar bé. I ara fa dos Pasques, el director del museu, que es va enterar de l'anècdota,
em va demanar de fer-li la reproducció de la mona de Colón que va portar tota aquesta anècdota i que ara la tinc a la botiga, vam fer la mona de Colón i va estar exposada al Museu Picasso de Barcelona. Tot això ho explico primer perquè l'anècdota s'ho val i segona perquè reflexa molt el tarannà, el caràcter i la manera de ser del meu pare. Molt bé. M'ha encantat conèixer aquestes històries més a prop després de la lectura del llibre. No tenim preguntes de moment de la comunitat catalana, però sí un comentari de la Eva que diu, referent als croissants, doncs moltíssimes gràcies, a mi m'encanten els de mantega. Per tant, aquí són agraïments que venen potser 40 anys tard o 60, o ara he perdut el compte, quants anys, però han fet furor. 60. 60. Sí. No, però el reconeixement sempre va bé, no? Encara que... Oi? Sí. Però, bueno, llavors també explicar una mica que vam decidir, perquè clar, hi ha molta història aquí. Aquesta novel·la, si no recordo malament, acaba cap al 1975, perquè vam pensar que hi hagués material i hi hagués possibilitat de fer una segona part, no? Que la segona part seria des de 1975 fins ara, perquè també han passat la tira de, com us podeu imaginar, han passat la tira de coses, anècdotes, vivències i abans de connectar ho comentàvem, no? Vull dir que al final tot és cíclic i ara sí que estem passant uns moments difícils, una pandèmia, però jo ara estava recordant, el 2008 va haver-hi una crisi molt potent, que era la crisi de la immobiliària i tot això, però és que abans, en el 92, va haver-hi una crisi també molt forta després de tot el que eren els Jocs Olímpics. Abans va haver-hi la del petroli. O sigui, això es va repetint. Llavors, una mica el tarannà d'aquesta família és que quan tu fas les coses, sobretot per passió i amb un compromís, perquè jo ara també recordo, quan li vaig dir al meu pare que volia ser pastisser, va dir, vale, ho trobo bé, però et posaré una condició, una. Diu, deixa-ho millor del que te l'han deixat a tu. En aquell moment no hi penses i dius, vale, està bé. Després et dones compte Això té mèrit. Després et dones compte del que significa, saps? Sí, perquè sempre ho diuen, no? Que l'avi ho puja, el fill ho manté i el net s'ho carrega, no? I en aquest cas no ha estat així. No. Tenim una pregunta a la Gorretti. Si mantens molta relació o aquesta relació especial amb França? Sí, jo segueixo mantenint aquesta relació amb França. O sigui, jo soc mig francès. Francès, a veure, els meus tiets, tot i que es van jubilar i van tancar la pastisseria, però jo tinc família a França, tenim una casa al costat de Saint-Étienne molt maca, que té un jardí per al qual passa el riu. Hem passat allà tots els estius des de la infància. I després molts amics que tinc relacionats amb el món de la cuina i de la pastisseria fa que hi hagi aquest lligam, no? I després, clar, jo vaig de la mateixa manera que el meu pare, perquè el meu pare tampoc va estar tant de temps, no? Però jo vaig estar vivint 3 anys. El meu aprenentatge, la meva base com a pastisser és totalment francesa. Llavors, i després, França, a nivell gastronòmic, ens porta a tots plegats, jo diria, quasi 200 anys d'avantatge, no? Pensa que pot sortir el meu millor amic és el Ferran Adrià, no? Però pot sortir un Ferran Adrià i els francesos, com es diu, ni pestanyeen, perquè hi ha un bagatge cultural
de formació i tu veus les escoles com funcionen i tal, i és d'envejar, no? Llavors, bueno, sempre és una referència. Crida l'atenció en el llibre que realment les fronteres abans eren fronteres culturals. El croissant de mantega hagi trigat en arribar tant quan està a 150 quilòmetres cap al nord. És pa de cada dia, no? I com ha canviat tot això, que estem molt acostumats, això ho dèieu abans, a l'intercanvi cultural, als viatges, però tot i així tots hem viatjat més, hem vist més coses, però tot i així encara ens sorprenem amb coses de casa nostra i això també està molt bé i també ensenya la capacitat innovadora i aquesta vida d'inspiració que passa per Barcelona i per Catalunya i deixa les seves petjades i fa d'aquests negocis o aquestes empreses familiars o no una cosa molt especial, que pot ser que altres països portin més avantatge i bagatge històric, però això és així. Sí, però a nivell creatiu, per exemple, no tenim res a envejar ningú, A nivell creatiu, Catalunya i des de fa molts anys, perquè, clar, tot aquest tema que estàvem parlant abans fa una estona de les mones és creatiu 100%, això, Llavors, això ja és d'aquí i a nivell creatiu també no parem de fer coses i seguim sent referent en moltes coses de pastisseria. Moltes idees surten d'aquí i, de fet, no parem de fer constantment coses que després els altres et demanen o tal. Ara, sí que és veritat que és molt més fàcil compartir-ho, és molt més... Inclús et diria, mira com ha canviat que abans el pastisser i inclús m'ho estic plantejant jo mateix. Abans el pastisser es guardava molt les receptes. Si la recepta, tu feies un pastís i tal, la recepta era allò com la recepta de la Coca-Cola. Saps allò que dius, escolta, tal. Llavors això va arribar uns anys, farà 20, no fa més, que estava mal vist. Saps allò que dius, no, internet, tal, no sé què, anem a compartir, anem a repartir, tal, no? Que per una banda està molt bé, però per l'altra és com un mag que t'ensenya el truco, saps? Llavors, clar, la màgia, clar, llavors què passa? Que la màgia, si jo t'explico el truco, ja perd tot el valor, no? Llavors, a on està l'equilibri? Aquí és on s'ha de mirar, no? I ara, això és una cosa ja de cadascú. Jo ara, per exemple, estic en diversos projectes i la veritat és que no sé si explicar-los o no. Perquè... Farem una altra presentació i ens expliques si no perden la màgia. Sí. Sílvia i Cristian, arribem a l'hora de l'acte. Sembla hora i mitja ja. No, l'hora de l'acte. Torno a ensenyar els llibres per la gent que tenim aquí i fes una banda l'obrador dels prodigis en català i Die Bäckerei der Wunder en alemany, que em sembla que tenim la traductora aquí també entre el públic. Moltes gràcies per la feinada i fer el llibre d'aquesta manera accessible al públic alemany també. Hi ha aspectes del llibre que no hem parlat, tot l'aspecte social de l'època, les penúries de la guerra, postguerra, les classes socials, com que aquests engranatges que avui dia, per sort, ja no els tenim, el rol de la dona també queda reflectit. Avui, per sort, podem decidir molt més sobre el nostre futur, les dones, que en èpoques passades. Un llibre molt ric, trobo jo, i espero que hagi quedat molt ben il·lustrat amb aquestes vivències tant de la Sílvia a l'hora d'escriure-les com de Cristian a l'hora d'explicar la seva història, la història de la família. Sabeu que tornarem a fer altres barrenars informatius.
Si encara no esteu en el nostre llistat de newsletter, escriviu un missatge a nosaltres, de@gencat.cat, us mantindrem informats. I això, em sembla que el nostre públic ha quedat molt bocabadat perquè no tenim més preguntes. Agraeixo molt que haguéssiu estat amb nosaltres a aquesta hora, els autors. Moltes gràcies per portar-nos la cultura catalana a Alemanya i moltes gràcies al públic per participar-hi. Gràcies a Gràcies a tots vosaltres. I gràcies al públic. Una I abraçada. molt bon any a tothom. Exacte. Bon any. Bon any. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu.